El dissabte, l'esplanada P3 de la Vereda es va convertir en un camp de batalla de la mà de Paintball Warriors, que va organitzar la segona jornada de Laser Combat al nostre poble. El xoc, que era apte per a xiquets i adults, va durar al voltant de 2 hores i va enfrontar els equips per mitjà d'eliminatòries abans d'arribar a la gran final. L'any passat el farem per primera volta i perquè sigui una demanda dels usuaris que venen al centre juvenil, a la llar jove. I aquest any, doncs, bueno, com l'any passat, sigui tot un total triomfàs, doncs estem decidirem tornar a iniciar aquesta activitat de Laser Combat, així en l'esplanada del P3, al costat de l'institut, i així un poquet fora de les instal·lacions de la llar, no? Perquè la llar està molt bé perquè n'hi ha oci i formació, però a banda, doncs, també tens oci fora de lo que són les instal·lacions. I res, un any més, doncs, hem convocat este matí divertit entre famílies, o sigui, pares, mares, xiquets, xiquetes i gent més jove, un poquet més adulta, podríem dir, per a que se passem, bueno, disfrutem d'un matí, a més com us ha sigut un dia molt bo, un dia de solet, i bueno, així estem passant-se-ho de categoria. El primer que havien de fer els participants era equipar-se degudament amb un xupetit de color groc o taronja, l'arma reglamentària i una gorra on portaven el sensor que detecta els senyals d'infrarrojos que emeten els rifles d'assalt. Estem fent una liguilla, en principi els equips que són, van passant fases eliminatòries, i bé, ara ja estem un poquet en la recta final. I res, dir-vos que, bueno, igual que l'any passat, també mos agravin d'ací perquè tenim més espai, quan més espai, millor, perquè són uns equips que arriben, tenen un alcance de 200 metres, llavors quan les instal·lacions o on muntem és més gran, millor pels xics i que s'ho passen més divertit tot. Amb els equips col·locats a cada banda del camp, sols faltava la xiulada de l'instructor per tal de començar amb la seva batalla. La tàctica a seguir era simple i coneguda per tots. Tracta d'avançar cap a l'enemic i obrir camp cap a les cobertures que permetien flanquejar fàcilment a l'equip rival. Cada participant tenia un màxim de 10 vides per a tractar d'aconseguir la victòria. La partida podia acabar de 2 maneres, amb l'eliminació de tots els enemics o per tal de no allargar el xoc en excés per temps. Estamos básicamente haciendo unas partidas de Laser Combat que, bueno, es básicamente con unos fusiles, tenemos unas coberturas hinchables y, bueno, pues son equipos de 5 contra 5 y, bueno, pues cada uno tiene su táctica y tal. Nosotros estamos teniendo una táctica bastante sólida porque hemos ganado ya 3 partidas con la misma y, bueno, pues la verdad es que está muy guay y además, o sea, esa emoción de, joder, que me matan, ¿no? O sea, está muy guay. Y nada, pues estamos ya, que acabamos de pasar a la final, y nada, pues a ver qué pasa. Me he pasado muy bien porque con he jugado y todo, aunque no he ganado, pero me he pasado muy bien a mis meus amigos y jugando el láser. La jornada va a tindre una bona acollida per part dels assistents que gaudiren un any més de la simulació de combat a la Pobla.